Bro, és molt malament, eh? Estem a contra jo. Sí, tio. És molt malament. Hauríeu d'anar allà darrere. Ja, a l'altre costat. Aquí no dona pas. Ens xiquem allà, eh, si no. Ja, va sentant. No hi ha aquarios? Sí, sí, sí. Ah, vale. Bro, vaya merda. No gira. Ara. És que la perspectiva és molt malament perquè no es pot enfocar tot el camp. No arriba més, eh? No, mira. Haig de gravar així perquè no gira més. Com un puto càmera, tio. Que tio, mare meva, si queda tot el partit així. Hòstia, quasi. Va, va, marca, marca, xuta. Com si s'escolta. Potser que s'escolta. Estem mirant repetint l'escolta i la nostra veu. Sí, sí, sí. Sí, sí. He trobat una pilota. Sí. Tu, ens la quedem. Uai, jo tinc una bossa, la fiquem a la meva bossa i me la tiro. Hòstia, merda! Ara, ara. Anem fent torns. He comprat una dona. Vale. Ara has d'anar fent així perquè no gira. No sé què passa que no gira i... S'ha de girar així, tio. Sí, dona-li. O si no te'l quedes. No, no, dona-li, dona-li. Bebé. Pasa adelante, vale. Pasa adelante. Ya. Toni, vale. Toni. Sí, sí, fa bé. És una bèstia de central. Molt bé. Gira-la, gira-la. O no. Estic veient el partit per la càmera, jo. Lluís, gravo així, perquè no gira. No, vaig fent així. Va, da igual, és que ja faig bé així. No sé, ja. Com, així? No, crec que és això. Hòstia, espera, que no estic gravant. Prova, prova. Hòstia. No hagis per pujar. Ah, però serà aquesta. Potser. Tu, no en tinc ni puta idea. Ja, tampoc. Serà aquesta, ja em prova. Allà, mare. Prova tu. Si no grava un... És que veus, només fa així, mira. Amb això no puc. Rotllo, aviam. Ojo. Ei. La ruleta. Ah, cap a l'altre costat, crec. No. No, tio. Allà. Sí o no? Bueno, no sé. No sé com feia abans. No, no. Vale, però s'ho hauré de fer així. Hòstia, quina puta. Haig d'anar seguint la jugada així. Ua, mala. Si ho poséssim allà, que enfoqués tot. Ja. Enfocaria. Ho podem provar després. Així no anem d'anar. Ja, anem d'anar.
tenía un piloto de tener infanto. Sí. ¡Orden! ¿Es su get? Vale, vale. ¡Uah, puta! ¡Hostia, contraataque! ¡Arriba, Suquet! ¡Vaya chut! ¡Era chuti! ¡Puta! ¡Vaya chut! ¡Ve! Sí, sí. No. Ya. Me he sentado los Ya, es lo que estaba diciendo. Ha hecho porque chuva. Ha hecho un acá. Espera. Allá. Sí. ¿Vos podés ver la cámara de aquí? Sí. Patrick, iba a hacer así. Allá. No, hay que perder. Aguántala. Tengo que hacer así. No, creo que sea. Ah, no, es eso, es eso. Ule. Y va a terminar allá en su spot. Sí. Ahora no hay problema, ya podemos empezar. ¡Ayuda, Cinco, ayuda, ayuda! ¡Arriba, Zombie! ¡Hostia! No. Espera, que me quedé mis caballos. Allá. Que me quedé la manchilla. Porque es por pujar. Sí. Luis, així va millor. Vaig. Així si li es pot assentar, pot assentar. I així no gira. És que si baixes el trípode també pot seure. Ah, bueno, és que així m'ha més còmode. Nois, et marques! Ah, que has de baixar el trípode. Sí, sí, es baixa per aquí. Quina estona no gira? Per això. No. Ah, per aquí? Sí, has d'anar traient això. No, lo faig, mucho de enco de cap. Sí. Marca! Sigue! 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 Guau, jo crec que entrem la camiseta i quedem ben morenos, eh? Hòstia, doncs sí, aquí també. Joder, macro recurso, tio. Campo estrecho. Ojo, ojo. Vale. Perfecto. Campo estrecho. No surtan. Ya está, tío. ¿Te imaginas que no estoy grabando? ¿Te imaginas que no estoy grabando? Segura ya, tío. No, sí, sí, fica grab. Nos pagan a varios por favor. Fica grab de grabando.
haurà pagat un Aquarius per ara. Yeah. Ara està més baix, ara podries. Ja. Yeah. Va, vale, igual, així ja m'agrada bé. Però si no és molt dubtat. No té rotació, això. Ja. Bé, bé. Despejar este balón que controlar con el exterior de la derecha y dejar sin el rival. Ya está por favor. 24. Vigila. Aquest pavo sí que és bona gent. Ja, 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 per aquell puto moro, tio. Ja. No va ser res, no va ser res. L'àrbitre era un subnormal. Era un pallat. Es va tenir un tutor amb l'Oriol. Sí, sí. Estava insultant amb l'Oriol a mig partit. Jo flipant. Quart B! Mare. Tenim camarògraf. Queda perfecte, l'únic... Segueix sense jo. Ja. Una GoPro. Estàs bé, Bauti? L'avi, tio. Està més blanc que en Silver. Sí, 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 sí. És el típic que no es posa morena, tio, es posa morena. Pilota! És sac de porteria o què és? No ho sé. Diu, banda del quart. Va, seguimos, hòstia! Hòstia, això és una hòstia. Ja, ja. Torna a demanar, Guim. Torna a demanar. Com fas, Guim? Oh, estic rostint, tio. Es tapi, tio. Es tapi una mica, no fa tant de sol. Hòstia, espera, t'hi treu això que se tapa. Ara. La taula? Sí. Ara, ara, sí, sí. Som el tripo d'aquí? Sí. Sí, no n'he trobat de Si vols, jo faig la primera part i tu fas la segona. Va. Sí. Ahora, ahora,
Buah, jo descalço, tio. Doncs sí, perquè tenim parlat. Sí, sí. Sí, sí. Bé. Hòstia! Bé, Toni! S'ha rebentat, bro! Bé, Toni, bé! Bro, quasi es d'on contra el pal, eh? S'ha donat allò les cames, eh? Sí. Uau, vaya paradón, tio. Ya. Quart, forts, forts! Bé, suquet. Hòstia. Antoni. La cama, suposo. A la davant? Sí, suposo. Aquí, clar, s'ha quedat un bon pinyo. Bueno, no sé, em sembla... S'ha com caigut a terra, no? Hòstia, pura. Doncs potser genoll, eh? És el que anava a dir. Que no sigui un màgic. Com sigui genoll, l'hem cagada fort. Hòstia puta. Antoni no és de casa fascista. Ja. Si vols l'Oriol et dic, vale. Té pinta de genoll, eh? Està plorant, crec. Sí, sí, sí. I es toca el genoll? Mira, ara del seu pare, ja. Va, no l'enfoco millor.
foto aquí. Va, Farán, tope. Saludito. Que no va a ver, tío. No gira. Sí, así, es el tipo de gafat, no han fet así. Buah, tío, sí, ya no es. Unes chancles ara n'hi han, deia. Sí, sí, perquè crema, crema el terra. Hem dit que... Ferran a prego. Sí. Mal, pare. És un cop, no? Està així, així és el cop, tio. Ja, ja. Mira, Antonio també hi va. Va, quart, a top, eh? Estem de la càmera, eh? Ai, això, tio, que anem a tenir que muntar. Ja, ja. Ah, s'aixeca, vale, vale. Però pots. No sé. Sí, no. No sé què és robar. Si puc caminar encara, perquè jo no podia ni caminar, eh. Perquè com que se'm va com dislocar. Uf, té mala pinta. No puc caminar. Ni a pujar, però sí que... No pot, no pot, no pot. Joder. Puta. Hòstia. Sí, sí, tio, tu el dit. Ell, bueno, esperem que no sigui res. Jo, que m'he quedat sense dit. Crec que en Toni no sigui res. Hòstia, és la dreta. Ets dretà o esquerrà, tu? Qui? Tu. Dretà. Ai. Putada. Sí, sí, tio. Tu l'esquerra anaria igual. Se practica. Buah, té mala pinta, eh. Respira, li vaig... Li vaig portar la bossa. Sí. Està acabat. Està acabat. Vaig a mi. Li porto la bossa. Perquè... Ara li pregunto a en Lluís. Amb la pinta que fa... Fa una senyora d'urgència ràpid. Va, quart, eh? A tope, va! Lluís, és genoll? És genoll? Sí? La vuelta, López... Ahora, dale, dale, Bé, Roger, bé. Que bé, tio. Ah!
Acabem. Bé. Aitor! Que bé, tio. Ah, puta. RG. Dale, Musa. ¡Salimos! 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 ¡Salimos!
A ver, Iker. Dale, Musa, llegas. Ferran. ¿Es? No. Ah. Hostia, bueno, sé. Va, millor, millor. Si no, no es millor. Rollo, diu que es aquí, aquí dalt. Mira, fet algo. No es genoll, va. Millor, millor. Aviam què li diu. Sí. Ara va al metge. A quin minut estem? Buah, ni marcada. Mira ja, sí, 37. Ah, sí, 37. Atento, Nico, Arnau. Solo. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Suquet, en ara, sempre. Sí, ens... Sí. I també hem canviat en Roger per en Coro. Ah! Roger, ve, ve. Aquí està, central. En Coro i han canviat en Coro per en Roger. Ha sortit en Coro per no sé qui. Per un mig. I han ficat en Roger de mig i en Coro de central. Sí, en Marín. Sí, en Marín o en Jan, no sé. I en Manjón? Això, doncs, en Manjón. En Manjón, en Marín. Bé, sentís? Buah, quina calor, tio. No, no ho hauré gravat, eh? Eh? Això. I què? Això no ho hauré gravat, tio. Ah, per la dreta. Ja. Vaig fer unes comunitàries, jo. Va. Aigua.
Si no sombrilla, tío, aquí. Ya, ya. Mira, vas mal. ¡Entro! ¡Acaba, acaba, vamos! ¡Acaba la jugada! ¡Iván! ¡Igual que antes, Iván! Tony, ¿ve o qué? Esa, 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 esa,